Mireu, en aquest vídeo us explicaré com penjar un treball a entrega de treballs, tot i que molts de vosaltres ja ho sabeu. Fixeu-vos, ara estem a l'inici de la plataforma tal com la veieu vosaltres, d'acord? Mireu, a la secció d'activitats trobareu entrega de treballs. Si aneu a entrega de treballs i cliqueu a entrega de treballs, trobareu tota la feina, les diferents feines de les diferents assignatures que heu de fer, d'acord? Anem, per exemple, a mirar el resum dels capítols 12 i 13 de Harry Potter, que molts de vosaltres ja vau fer. Heu d'anar a accions, d'acord? I aquí veureu aquest ull. Sí? Aquí posarà la matèria, posarà la data inicial, a partir de quin dia ho podeu penjar, i quin és l'últim dia per penjar-ho. I aquí teniu la descripció. Llavors, si aneu a l'ull, cliqueu l'ull, teniu un altre cop la descripció, diu treball pendent d'entrega, encara l'heu d'entregar, i el mateix. I aquí on diu arxiu, diu arrossegueu l'arxiu aquí. Cliqueu i se us obrirà l'escriptori o el lloc on tingueu els resums o el treball que heu d'entregar. Apretem a resums de Harry Potter, obrim i ho tenim penjat aquí. Llavors, li hem de donar a guardar, d'acord? Per publicar a la feina que hem fet. I així jo la podré veure. Una de les altres coses que també és interessant que sapigueu és que a la vostra plataforma, a la banda esquerra, trobareu tot això que us estic assenyalant. Si aneu, per exemple, al calendari, veureu les feines que heu de fer al llarg de la setmana i així us pot ajudar a organitzar-vos. Per exemple, dimecres dia 15, aquí posa final d'entrega de treballs de Harry Potter. O, per exemple, si anem a diumenge d'aquesta setmana, trobareu les entregues de treballs que heu de fer, socials, català, etc. Ho anireu trobant aquí en el calendari, d'acord?